Amics i amigues universitàries, ahir es va disputar la tercera jornada dels Campionats de Catalunya Universitaris per equips 2020. Va ser el torn del futbol femení en una jornada on les 8 universitats participants, que es divideixen en dos grups, es van deleitar en partits d'allò més igualats. El pavelló municipal nord va ser l'escenari d'uns duels molt disputats, on destaquem el liderat de la Universitat de Barcelona amb una victòria i un empat. Mentrestant, al grup B destaquem el triple empat al capdavant de la classificació entre la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat de Lleida. Destaquem com a partit de la jornada a la Universitat Pompeu Fabra 1, Universitat de Lleida 2, un maig que s'ha resolt en els últims minuts. La competició reprèn el dimarts de la setmana vinent amb el futbol sala masculí de nou al complex municipal nord de Sabadell, on podreu començar a gaudir dels partits a partir de les 9 del matí. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris. Us esperem!